Si haguessis nascut en una altra terra, podries ser blanc, podries ser negre. Si un altre país fora casa teua, i diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona pot ser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega. Tindries amics i jocs d'altra mena. T'hauries vestit de sac o de seda, sabates de pell o tosca espardenya, o aniries nu, perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes o no tenir llibres ni saber de lletres. Podries menjar coses llamineres o només crostons eixuts de pa negre. Podries per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seua terra, la tristesa d'ell podria ser